Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia frega el ple d'ocupació en la primera quinzena del mes d'agost. El partit polític Ens Unís tempta a Projecte Oliva. Els comerços celebren l'èxit del Festival Mediterrània. Gandia entre les ciutats més demandades per a llogar vivenda. L'Unís pel Bàsquet Gandia complís la primera setmana de pretemporada. Quan queden pocs dies perquè acabi aquest mes d'agost, és moment de saber com s'està desenvolupant aquesta campanya turística que, com ja es comptaven, des del principi de l'estiu pot ser de les millors. Així ho deien les previsions i per les dades que tenim, sembla que s'està complint. La patronal d'hotelers de la Comunitat Valenciana, Osbec, ha donat a conèixer les dades d'ocupació de la primera quinzena del mes i no podrien ser millors. L'impuls del pont d'agost s'ha estès a tota la quinzena i a Gandia hem aconseguit pràcticament el ple total amb un 96,2% d'ocupació, molt per damunt de les dades de 2019 abans de la pandèmia, quan s'aconseguia un 89,3%. Crida especialment l'atenció l'ocupació dels hotels de 4 estrelles que s'ha situat aquests dies a Gandia amb el 98,9%. Per aquesta segona quinzena d'agost s'espera superar el 83% que teníem en el 2019 i aconseguir el 92,8%. El partit local Ens Unís, fundat per l'alcalde d'Ontinyent Jorge Rodríguez, continua la seva expansió territorial per les comarques valencianes. A la Safor s'ha fixat en Oliva i concretament en el partit independent que ara governa el municipi, Projecte Oliva. Amb dues formacions comparteixen elements en comú i ja han hagut converses que obrin la possibilitat perquè en un futur integren un mateix projecte. Natàlia Enguís és la número 2 d'Ens Unís en Ontinyent i també la vicepresidenta de la Diputació de València. En els últims mesos ha visitat Oliva en dues ocasions. La primera en juliol durant els Moros i Cristians, una festivitat que pretén equiparar el nivell de les falles a través d'una línia de subvencions. La segona, la setmana passada, en la seva primera visita oficial com a vicepresidenta de la Diputació. El seu objectiu era conèixer les necessitats dels municipis valencians com començant per els d'Oliva. Després de parlar sobre alguns projectes que necessiten la col·laboració de la Diputació, Yolanda Pastor ha confirmat que també van haver converses sobre un possible projecte en comú. Això sí, per ara, Pastor se centra en els problemes d'Oliva i en la col·laboració amb la Diputació de València. A partir d'ahí, nosaltres el que volem és treballar i aquests 4 anys intentar solucionar tots els problemes que té la nostra ciutat. Projecte Oliva, com bé dic, és un partit que posa al centre a les persones, no? I Ens Unís també són partits locals que no volen jerarquies polítiques. Ens queden 4 anys de treball dur, ens queden 4 anys de gestió, el temps dirà cada un on va i, bueno, i al final pues, els destins es poden unir, per què no? Però jo crec que ara el més important és treballar conjuntament amb la Diputació. Tal com descriu Yolanda Pastor, Ens Unís i Projecte Oliva són dues formacions amb diversos punts en comú. Per als dos partits, la prioritat són les persones i no les sigles. Hem posat damunt la taula pues, què és el que ens uneix, no? com a partits, i jo crec que coincidim prou. Ens uneix això, no? L'estima que li tenim al poble, a la gent, i que estem en política per gestionar i no dependre de jerarquies polítiques. Per tant, ens uneixen moltes coses. La ciutat de Gandia es troba en la 18a posició de tota Espanya en demanda de lloguer. Les dades són de l'últim informe del portal immobiliari Idealista, que destaca la capital de la Safor com el principal destí de tota la Comunitat Valenciana i un dels principals a nivell estatal. Però tot té una explicació, ja que l'alta demanda es deu a la falta d'oferta. En relació al seu pes poblacional a la capital de la Safor, no s'ha construït suficient vivenda els últims anys i l'oferta és clarament innecessària per al que demana el mercat.
D'altra banda, també s'ha publicat en este mateix informe el rànquing de preus de lloguer i així Gandia està molt lluny de les localitats més cares. La mitjana es queda en 748 euros. En Gandia el preu en juliol arriba a 7,4 euros per metre quadrat. És el preu més alt des de 2010, quan es situava en 4,7 euros. El preu ha pujat en 3 punts respecte al mes de juny, quan estava en 6,6 euros i suposa un 16,1% més respecte al mateix mes de l'any passat. La quarta edició del Mediterrània Festival tenia un objectiu: apropar la seva programació a la ciutat de Gandia. Per això, els bars i restaurants van preparar una tapa de productes locals en el marc del Mediterrània Gastro. A més, les tendes del centre van celebrar divendres i dissabte una nova edició de botigues al carrer. Tant per al sector de la restauració com per als comerciants, el cap de setmana ha sigut tot un èxit. En el cas dels bars i restaurants, l'estiu pot ser una època una mica més fluixa quant a activitat. No obstant això, el passat cap de setmana, les reserves estaven al complet des de dies abans que se celebrara el festival i les consumicions van augmentar en més del doble. La veritat és que ha sigut una barbaritat, no? Ha sigut com unes altres fires trobades enmig d'un agost que ha sigut un estiu un poquet més fluix de lo normal i ha sigut molt, molt, molt positiu per a l'empresa, per a Gandia i per a tot. Creo que esta clase de eventos vienen muy bien para la hostelería en general en esta zona. En el verano sí que suele ser una fecha que está bastante bien, pero con lo del festival se ha notado que ha habido mucho más. O sea, podemos hablar del doble lo que hay normalmente un fin de semana normal de verano. Entonces ha venido muy bien en este aspecto. El sector de la restauració parla de xifres que s'equiparen a les que s'aconsegueixen en èpoques de molta afluència com són la fira i festes o les falles. Este estiu, les altes temperatures han dirigit els i les visitants cap a la platja. Tot i això, el passat cap de setmana van canviar la seva direcció cap a la ciutat. Todo el mundo ahí suele tirar para la playa y aquí la cosa se empieza a animar, pues terminan las fallas y la gente se va para la playa por ahí por mayo y luego hasta septiembre, octubre, que vienen aquí las ferias, eso se queda como desierto. Entonces ha sido como un golpe fresco para nosotros que lo estamos pasando realmente mal durante este verano. Por el calor que hace aquí, porque no pasa mucha gente, porque aquí hay fines de semana que te asomas y no ves nadie pasar y la verdad que se ha notado bastante el cambio. Altre sector que també va augmentar la seva activitat va ser el del comerç. En aquest cas, es va celebrar una nova edició de botigues al carrer, la qual se sol realitzar al setembre. Però el passat divendres i dissabte, algunes persones que acudien als concerts del Mediterrània van aprofitar també per a visitar les tendes. Per a alguns comerciants ha sigut un encert avançar botigues al carrer a l'agost. Altres consideren que és millor realitzar-la en setembre. Yo creo que mejor ahora, ¿no? Ya que la gente está de vacaciones y la gente que viene de fuera aprovecha los descuentos, ve si vienen a visitar Gandía, pues se encuentran con algo nuevo, todo el mundo pregunta, ¿y desde cuándo hacéis esto? Ah, pues no habíamos venido a Gandía y habíamos visto algo así. Yo pienso que un poco más tarde mejor. La gente estaba, había mucha gente, pero estaba en lo que estaba y la gente pues al final, cuando entraban incluso a la tienda a probarse, decían, ¡uh, madre mía, qué bueno! ¿Cuánto calor hay fuera? Y es que, claro, las fechas que son, pues son fechas de eso, de calor. El proper mes, les tendes tornaran a eixir als carrers. Des del sector de comerciants reivindiquen que, tot i que es porten a terme iniciatives com aquestes, cal més ajuda perquè s'aconseguisca atraure a més persones fins al centre de Gandia. D'esta manera es necessita incentivar més el comerç i dinamitzar la zona. Jo crec que la de setembre va ser millor, perquè aquesta fecha, al ser el festival, pues, també era molta gent jove, però com animava que estava l'Ajuntament ple de música, això l'únic que fa és atraure gent, que és el que volem nosaltres, el comerç. Es necessita molta ajuda perquè Gandia vinga la gent, saps? Com actes com això, no fa falta que siga simplement la Mediterrània, pues algun grup, no sé, fer coses a Gandia perquè la gent vulgui vindre així. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports.
Una setmana passa ja des que el preinvent i Units pel Bàsquet Gandia començarà la pretemporada de cara al curs 2023-2024. El conjunt dirigit per Alejandro Mesa ha complit durant els últims 7 dies doble sessió de cara a preparar el primer dels encontres de pretemporada que té lloc este dissabte front al Bàsquet Altea de Primera Nacional a domicili a les 18:30 hores. La plantilla completa al matí un bloc físic a les ordres del preparador, Àlex Blasco, on s'inclouen una sessió al gimnàs Edvan Fitness i també després una hora i mitja de pista. Ja per la vesprada, les sessions són al pavelló municipal amb baló dirigits pels entrenadors del conjunt, tant Alejandro Mesa com Manu Herrera, on comencen a conèixer ja les tàctiques de joc del primer equip, tant els de la temporada passada com els nous jugadors que han arribat este estiu. A més del partit d'este dissabte, l'Units pel Bàsquet Gandia li queden per davant 4 encontres més de pretemporada en les properes setmanes. El 3 de setembre, front al Puerto de Sagunto, ja el dia 9, la presentació de la primera plantilla front al conjunt de l'Ebor, el Lucentum d'Alacant, el 16 de setembre a domicili davant el Llíria i l'últim, el dia 23, front a l'Aldaia. Tot per a preparar l'inici de temporada l'1 d'octubre, fora de casa, contra el Xàtiva. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.